Ma tutta la dama è pitta e cardetito? Non busques perché te faré un traje de saliva, m'entens? Vaya revoltina de ventre que porto, compañero. Ex galeta, estàs podrida. Tranquil, tio. Saps què passa? Que a nit la dona va fer bròcol per a sopar. Ja m'explicaràs. Se pot tallar cabinet. A fora ja tens el remolc de fem que m'havies demanat. Per a què el vols? Pues per a ficar-ne una mica a les maduixes. Prova-les en nata. Si tu vols fer una bona rostida de carn, fes foc en il·lusió en llenya olivera i les baldanes no les faigues molt, que en seguida se desfan. Sí, pues ja heu trucat a l'Eusebio? Jo ja en tinc prou de canviar el menú, de menú. Jo vull mandonguilles, no en vull més de verdura ja, home. Estem travessant una turbulència. No obliden cordar-se el cinturó, sisplau. ¿Cómo? ¿Qué diu vostè? Es que no te entiendo si no hablas en español. Que pueden ir bajando y usted el primero. Pues no, ara em ve a cartes, bum, així, em pega. I jo dic, hòstia, quin mal m'has fet, no, tio? I jo dic, pues ara m'enfadaré en tu i no te parlaré més, iau. Què passa, Bruce? A mi sí que enganxada m'he fet. Trobo que te l'hauries de fer igual. Diguate, my friend. A veure, vine. Bueno, vale, pero no fuese el estreno, ¿eh? Y el policía que me le haga una cosa así a un hijo mío, Brulicha Kichan, me queda corto a mí. Y el policía que me le haga una cosa así a un hijo mío, Brulicha Kichan, me queda corto a mí. ¿Tú con bicis, Fasclot? Home, depèn del dia, pues no sé, a vegades tires pa cada esquerra, tires pa cada dreta, a vegades ho encertes al mig i després dius, hòstia, pues no era al mig, feia falta este tros, però bueno, després ho llimpies i... És a l'aire, fas olor sempre i pel matí fots peste. Jo ja te ho vaig dir, no em fas cas mai. És a El problema que tinc és que sóc guapa a rabiar, m'entens? I a vegades te mires a l'espill i dius, collons, que guapa que ets, me dones envidia a mi mateixa i moltes nits me desperto de lo guapa que sóc i arriba un punt que tens com a doloret i tot. Li vas a ratllar fort el cristal a nit, mano? Au, sopeta de marihuana i au, fico'm un rellotge. Quines llimes agafes, company?